Avui cuinarem botifarra al forn amb patates. Necessitarem una botifarra per cap, 1 o 2 patates per persona, depèn de la mida. 3 cebes, 4 grans d'all. També podem posar-hi alguna pastanaga. 2 fulles de llor, herbes aromàtiques, oli d'oliva verge extra, sal, 150 ml de vi i una tassa de brou opcional. Preparem i tallem la ceba i les patates. En una plata de forn fem una bona capa de patates i a sobre la ceba. Si us hi agrada, també podeu posar una mica de pastanaga. Ho salem i posem les botifarres sense punxar-les. Ho amanim bé amb l'oli, afegim els alls, el llor i les herbes. Ho posem al forn a 180 graus i ho deixem coure 40 minuts. A mitja cocció reguem amb el vi i en cas de que ens quedés sec podríem afegir una mica de brou. Cada forn és diferent. Si volguéssiu les botifarres una mica més rosses els hi podeu donar un punt de grill, però vigileu que no quedin seques. Les patates queden tan o més bones que la botifarra. Si proveu aquesta recepta segur que repetireu. No marxeu sense deixar-nos un like i subscriviu-vos. Així ajudeu a que el nostre canal creixi i rebeu un avís quan publiquem les noves receptes.